Bueno, pues el pati en els orígens no era un pub, el va obrir Pirri, el meu amiguet Pirri el va obrir com a tasca, sobre l'any 84. Als 3 o 4 anys, per unes coses i per altres, se va cansar i va parlar amb mi. Jo tenia en aquell temps 21 anys i me va dir, Manu, agarra'l tu, està tot muntat, no n'hi ha que fer gasto, només n'hi ha que obrir la persiana, n'hi ha discos, n'hi ha beguda, n'hi ha de tot, neveres. I, bueno, me va donar un temps per cavilar i, bueno, ens van fer l'ànimo i el vaig agarrar. I allargant-se, doncs mira, vam arribar fins a 10 anys. Vaig durar al bar 10 anys. Bueno, nosaltres, la nostra generació, en els anys 90, pues en el Grau va haver una època daurada de molta marxa, n'hi havia molts pubs, n'hi havia molts puestos on la gent d'aquella època pues, podíem anar a passar una estona per la nit. El primer que se va obrir va ser el pati, però com a tasca. Després va, claro, que és un gran pub que encara està. Fue la Tarara, ¿no? No ho sé, el Disparate, crec. O el Disparate, Narcos, Matos y Goyo. Sí. Narcos, Matos y Goyo. Que encara està, claro. Sí. Y después va a hacer la burbuja Valentín. Va abrir la burbuja. Se va a traspasar a hacer el supersónico Valentín también en A32 Socios. Sí. Pero bueno, aseguro... Bueno, antes també va estar el Punto 7. También, Punto 7 también. también. Arturo y... Armendia. Sí, sí. Va estar así, sí, ahí este carrer, el Canalejas era un riu, un color de gent. Un riu de gent. Ara és, i qualsevol hora, inclús la panaderia de Nacio està oberta, això és veritat. A les 4 del matí I anàvem a comprar coca de tomata. I... O el Varadero també està, el Varadero. I pan quemado, sí. Que quan entrava l'entrada de bous per allí, que feien l'entrada per allí, repartia aigua de València, o fem l'enfarinar la fem allí també. Eren uns altres anys, unes altres èpoques, i de cada època pues, se trau el millor. I aquest moment pati, Disparate, burbuja, ha marcat un poquet, crec que a tots nosaltres... Sí, per una dècada pues, ens ha marcat. Ens va marcar un poquetet, ens vam passar bé. Estem parlant de paraules majors. O sigui, el pati va ser el punt de reunió de tota la joventut dels 85 al 95. Sí, 90 i pico, hasta que van obrir les naves. Tota la joventut anàvem ahí. I bueno, lo del Remember, el pati va ser una cosa que va... fa 14 anys me va quedar Alfonso, uns components de la colla per collons, Alfonso, Héctor, Joan, Torrent, i no sé si va vindre algú més, perquè 14 anys pues, són 14 anys. I me van oferir lo de fer el pati. Bueno, me van preguntar si jo tenies vinilos, els discos. I vaig dir que sí, clar, estan tots guardaets i... I entonces ens van encendre un poquet la bombilla i van dir, pues, si poguérem una nit en el Grau, pues, juntar-nos i que pogueres vindre i ficar aquella música que tant ens agradava i tal, pues seria... Sí, la veritat és que seria un puntazo. Li vaig dir que me donaren també temps a pensar-lo, enseguida me'n vaig anar a buscar a Carlos perquè ell va portar un pati i un pub en el Grau, que era el Temporal, el va portar també uns quants anys, i com ens portem a Montové, i ell era client del pati també, teníem els mateixos gustos musicals i el mateix deslligament tipus musical, pues enseguida me va dir que sí. Ell en aquell temps era algo de les festes, no, Carlos? Estava liat en les festes i me va dir que sí. Pues el primer Pati Remember jo el recordé, jo possiblement és el que en més estima recorde perquè bueno, entre cometes era un experiment. Nosaltres vam llogar un equip de so i vam muntar l'escenari, vam muntar una càmera de vídeo per a gravar en directe a la gent que estava per allí i traiem les imatges en la pantalla. I jo el recordé amb molta estima perquè no sabíem com anar a eixir la cosa. Me'n recorde que vam fer unes samarretes de color taronja el primer any. Les primeres eren taronja. Unes samarretes perquè en el pati antic, el pub va fer unes samarretes en un logo, entonces vam copiar el mateix logo i vam fer unes samarretes i bueno, pues per a patrocinar un poquet l'acte, perquè necessitàvem patrocinar-lo, pues vam vendre unes camisetes i jo recorde que el van muntar en el tinglao del Moll de Costa, on està ara el casino, encara no està el casino, allí és on van muntar l'escenari. Poquet a poquet van anar guanyant terreno, vas començar un dia entre setmana, la primera vegada,
i vam anar guanyant adeptos, guanyant puestos. Després d'ací vam passar a la Panderola, després de la Panderola així a la plaça del Mar i després el primer dissabte. Pues com ha dit Alfons, el primer any va ser un triomfo espectacular, la gent va vindre, molta gent del Grau, molta gent de Castelló, molta gent de fora, i aleshores vam parlar amb ells i vam dir ei, com ha eixit de categoria, ha eixit molt bé, què vos pareix que l'any que ve continuem a fer-lo, matisant unes coses, canviant-les, però no vam canviar res, perquè la qüestió era que va triomfar. El que jo no esperava que durara tant. Els primers anys n'havia xenteta, la veritat, n'havia xenteta, però era més, algo més un grup, era més de casa. I ara, els últims anys, era bàrbaro, la gent ha respost i estava ple, amb un to gent. Perquè per omplir aquesta plaça que estem ara, fa falta un to gent, amb un to. Bueno, pues l'aportació del Patty Remember per a mi ha sigut un acte socialment molt important. O sigui, les festes del Grau, pues, tots som del Grau, tots ens coneixem, però cada un pues, tenim la nostra penya, la nostra colla, i si no és en el moment dels bous, pareix que estiguem un poquet disgregats. Entonces, jo crec que el Patty Remember ha sigut un acte social que jo crec que feia falta en el Grau, un acte aixina, perquè aquesta nit ens juntem totes les penyes, tota la gent que estem del Grau, ens mesclem entre nosaltres, parlem en gent d'unes altres penyes. Jo crec que ha sigut un fenomen social molt important. L'edat és fundamental, que no és gent jove, gent xiquet, xicot, és a dir, la generació més menuda que nosaltres encara ens diuen ei, la nit del pati, que ens ho passem molt bé, és una nit que n'hi ha molta hermandat i n'hi ha molta unió. I el més important és que és una festa harmoniosa, que la gent s'ho passe bé, no n'hi ha cap mal rotllo, som tot gent del poble i gent de fora que ve a posta. I de diverses edats, sí, de diverses edats, que més majors. I claro, nosaltres així dos fòssils ja, al principi m'ho feia gràcia, però és que ara ja ens quedem un poquet. I damunt en aquest reconeixement que la comissió enguany ens dona. Sí, ha sigut tan bonico com inesperat. Gallina de pie. Sí. Això és bàrbaro. I no res, molt agraïts a tot el poble, a la comissió, per supost, a la colla per collons. A la colla per collons, per supostíssim. Abans que va eixir del seu cap, o sigui, del Remember. Pues bueno, jo crec que Manu i Carlos, jo crec que la colla per collons, el Patty Remember i Manu i Carlos, des del primer dia van formar un equipo molt bo. Nosaltres ficàvem un poc en la creativitat, la publicitat, li donàvem perfil a l'acte, i ells pues, ficaven l'ànima del Patty Remember, sense cap dubte han sigut Manu i Carlos, que són els que estan damunt de l'escenari, són els que punxen i són els que tenen el carisma. Nosaltres pues, ens hem dedicat a... I donem també molt de carinyo en ells, perquè ells, les persones que estan damunt de l'escenari, crec que no li donem molta confiança i nosaltres transmetim molt a ells. Jo el que vull dir és, gràcies a ells, que ells han sigut, i són, enguany per circumstàncies no van a poder estar, però que és un pilar molt fundamental i que és que nosaltres des de la colla per collons els volem molt i sempre les portes les tindrem obertes per a ells. O sigui que molts besets.